Soc el Julio Lasobras, que soc el director de l'Escola d'Adults d'aquí de Santa Perpètua. Em dic Raül Ramos i sóc membre de la Junta de l'AMPA de l'Escola Tabo. Soc l'Isabel Román, soc mare de dos fills, un nen de 8 anys i una nena de 6 anys, que són alumnes dels Aigüerols i vinc com a part de l'AMPA i també a títol personal. Jo soy Pilar, madre de dos niñas que están en edad escolar. Soy miembro del AMPA del Colegio Sagrada Familia. Empresaria que tenemos una pequeña empresa aquí también familiar en Santa Perpètua y vengo como ciudadana. Doncs jo sóc la Carola Alejo i vinc del CAP de Santa Perpètua i bueno, vinc en funció de gent de salut. Me llamo Puri, bueno, vengo a título particular, con personal, como ciudadano de Santa Perpètua, pero bueno, estoy muy vinculada a la educación porque bueno, soy pedagoga y trabajo además con personas discapacitadas. Doncs m'ha semblat molt interessant i la veritat és que és interessant perquè trobo que la coordinació, igual que dins d'un centre docent, doncs en aquest cas la coordinació de totes les entitats i tots els agents de Santa Perpètua, és molt important per millorar l'educació i fer partícips d'aquesta educació a totes les persones que viuen al municipi i a la població. És un primer pas cap a bueno, recollir l'opinió de diferents entorns del poble que podem contribuir a millorar l'educació. S'educa durant les 24 hores del dia, a fora de l'escola, a dintre, en extraescolars, quan vas pel carrer li expliques que no han de fer caca els gossos al terra o que no han de llançar les borilles al terra. L'educació és que són les 24 hores que estàs educant els nens i educant-te tu també. Tu mateix, o sigui que està molt bé que s'hagi parlat de tots els àmbits de l'educació dintre del municipi. El hecho de que el municipio le dé voz al ciudadano que quiera saber sus necesidades, que le interesa, que le apetece que su ciudad le enseñe, o sea, me ha parecido increíble. Además han salido muchísimas propuestas. Los niños son nuestro futuro y es importante que nos preocupemos de dejarles un mundo mejor. Una de les coses que més m'ha cridat l'atenció és la manca d'implicació que es percep per part de la ciutadania, de les famílies, no? Del paper que ha de jugar la família a l'escola i de la poca coordinació també que hi ha entre els diferents entorns que tenen alguna cosa a dir a l'educació. Bueno, els que han sortit que m'han cridat l'atenció és, per exemple, la falta d'infraestructures, que encara tenim moltes escoles en barracons. L'alta taxa de fracàs escolar que hi ha, no? I que és una cosa que preocupa, i a més que veus que sense una formació cada cop és més difícil accedir al món laboral. Llavors tota aquesta gent queda com despenjada ja d'una possible feina en el futur. Que a vegades el que passa és que aquests alumnes que fracassen no ens arriben a l'escola i és una de les coses que s'hauria de millorar. Hem parlat de moltes, per exemple, una és l'implicació de les famílies cap a l'escola, és a dir, que no quedi com separat l'escola del que és la família, i ja treballar tot el tema del fracàs des de molt petits, és a dir, acompanyar, no és una cosa que surt de cop als 15 o als 17 anys, sinó que s'ha de treballar des de petit. Llavors, acompanyar des de l'escola, fomentar molt les relacions entre escoles, entre famílies i escoles, entre altres agents del municipi que poden també col·laborar amb això i que hi hagi sobretot molta informació i molt treball en xarxa, no? Han sortit propostes com, per exemple, doncs unes vies escolars, diguem, perquè la gent utilitzi menys el cotxe i pugui desplaçar-se més a peu als diferents centres educatius. Bé, doncs començar a debatre aquests temes des d'una perspectiva més integradora, no? Ara, per exemple, el Consell Escolar Municipal, doncs hi participem les entitats que estem molt directament relacionades amb l'educació, però és veritat que obrir aquest Consell a doncs, representants d'empreses, d'altres entitats, pot ser una bona idea per tal d'anar progressant en aquest camí. La major promoció de l'oferta educativa en general, que també trobo que és positiu, perquè, per exemple, des de la meva escola sí que ho fem, però si estic dient que no ens arriben tots els alumnes que podrien arribar, és que realment necessitem un recolzament en aquesta promoció. Bueno, treballar doncs, que el tema educatiu doncs, a moltes escoles està molt obsolet, perquè hi ha escoles que fa molts anys que treballen de la mateixa manera. Tenim alguna escola al municipi que ja està treballant més el tema de projectes, que és més innovador. El acercar los alumnos a la empresa yo creo que es fundamental, porque creo que los niños tienen que saber que pueden tener acceso a un empleo que realmente les haga felices en sus vidas, que puedan tener
esa oportunidad, ¿no?, de trabajar en lo que les gusta, porque puesto que vamos a tener que dedicar muchas horas a ese tema, pues es importante que ellos puedan tener esa oportunidad de conocer por dentro cada trabajo, qué les puede aportar o qué necesitan que ellos aporten a esos trabajos, ¿no? Porque yo creo que de eso dependerá gran parte de su bienestar.